Són representants de la Plataforma per l'Aigua de Granollers i aquest dimarts a la tarda han presentat dues instàncies a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Demanen a l'Ajuntament que iniciï el procés per fer una consulta popular per preguntar a la ciutadania quin ha de ser el model de gestió d'aigua a la ciutat. Nosaltres creiem que aquesta forma ha de ser, que l'aigua ha de ser pública i que, per tant, la seva gestió ha de ser feta directa, de forma directa. I llavors volem iniciar una campanya també i creiem que és una decisió prou important, com també s'ha assenyalat des de l'equip de govern, com perquè la ciutadania tingui alguna cosa a dir-hi, no? En una segona instància, la Plataforma, que plega 10 entitats diferents, demana una reunió amb el govern de Granollers per exposar els motius i els objectius del col·lectiu. Consideren que després de 50 anys de concessió del servei d'aigua potable a Sorea, és un bon moment per debatre quin ha de ser el millor model de gestió de l'aigua a la ciutat. La Plataforma aposta per una gestió directa, ja que creuen que és un servei públic i no un negoci.